Es mou lliurement amb un cos modelat per la dansa, el crossfit i l'halterofília. És nascuda a Salt i triomfa arreu amb el seu estil personal, però fa gairebé un any que no pujava a l'escenari. Com ella, altres artistes han passat i passaran pel taler de l'Ateneu de Salt, on abans es feien recitals i concerts, per actuar ara sense públic. Hi ha qui canta melodiosament al compàs de la guitarra, hi ha qui gairebé sense contacte juga misteriosament amb la bola de vidre. A tots se'ls fa una entrevista i se'ls enregistra un vídeo que pujaran a les xarxes. Haurem de pensar una nova forma, no? d'expressar la música, de consumir la música, i encara que no sigui en directe. Tots els artistes hauríem de fer el mateix, no? Renovar-nos d'alguna manera, treure la part positiva de tota aquesta situació i mica en mica, a poc. En aquest moment tan difícil és de gran ajuda. Però coses com aquestes se n'haurien de fer moltes. A molts clips que s'aniran penjant, una a la setmana, el taler torna a tenir vida i dona veu als artistes del territori. El taler sona de nou i està a l'espera de tornar-se a omplir. No sabem quan es tornarà a omplir, perquè potser em sembla que encara ha de passar una mica més de temps, però com a mínim l'oferim i tothom des de casa pot seguir estant al taler i el taler pot seguir teixint, no? Talant i creant cultura.